dins de l'espai lúdic del bloc 4. Aquest és un espai de joc i cura infantil pensat per acompanyar les famílies que treballen aquí. És un espai on les persones treballadores troben un lloc segur i estimulant per les seves criatures, mentre elles estan treballant a prop, i serveix per facilitar la conciliació en un moment especialment delicat, quan les escoles estan tancades però la feina continua. Aquest és un projecte que hem impulsat juntament amb Coòpolis, l'Ateneu de Cooperatives de Barcelona, i que compta també amb el suport del bloc 4, que ha posat a disposició una sala dins de les seves instal·lacions. No totes les famílies disposen d'una xarxa de suport que pugui tenir cura de les criatures mentre treballen, o no totes poden costejar-se els preus dels casals. Soc mare soltera i m'encarrego principalment jo de la criança del meu fill, i per tant, per mi l'existència d'un espai de criança i de conciliació aquí al bloc 4 és algo per mi més que necessari. Clar, per persones que potser, com en el meu cas i de la meva parella, no tenim xarxes familiars aquí a Barcelona, és una opció que realment m'ha caigut una mica del cel i de nou dir-vos que estic encantada. Hem fet, en aquest cas, diferents racons de joc. Tenim racons des de lectura, com artístic i més creatiu, com de moviment. També tenim racons de construccions i de jocs de taula, de joc simbòlic. Llavors hem intentat una mica arribar als diferents interessos dels infants i que sigui un espai segur, de confiança, on puguin estar tranquils i trobar una mica d'equilibri. Ha sigut molt bonic perquè el moment que entraves i obries la porta, tot estava molt cuidat també, no? Els jocs que feien servir, la seva metodologia d'acompanyament a les criatures, com les criatures es quedaven en l'espai, vull dir que és una experiència superòptima. Tens un grup reduït, tens nens més grans i més petits, llavors també entre ells es poden ajudar, poden aprendre un de l'altre. I sí, no? Quan les persones, l'equip i l'espai està preparat per rebre aquest tipus de grup, no? Jo, per mi, ho veig molt millor. És una oportunitat per tornar als tempos d'abans, en què vens cada dia al despatx i també estar amb el teu fill o filla, no? En el teu espai de feina i així barrejar també àmbits. Crec que l'impacte que està tenint és molt positiu, realment, perquè tant per les mateixes famílies que estan aquí treballant saben que tenen els seus fills ben a prop i poden estar fent les seves reunions, treballant de manera més tranquil·la, més confiança, i pels propis infants també, que saben que per qualsevol cosa que necessitin ens tenen a nosaltres, però que també tenen a la seva família aquí molt a prop. I el fet també d'anar veient-los, les dues parts crec que es senten molt més tranquil·les i amb confiança per gaudir de l'espai i per poder aprofitar i fer la seva feina. Jo podia anar amb més calma durant el dia laboral perquè la tenia aquí molt a prop i no em costava res anar-la a recollir. En el moment que tu pots tenir una persona que té unes responsabilitats de cura tranquil·la i concentrada en la seva feina, l'impacte cap a la cooperativa, empresa, entitat d'economia solidària, qualsevol altra empresa, o sempre serà positiu, perquè això vol dir que aquella persona està donant el millor de si mateixa i no està desdoblada mentalment intentant posar un email mentre estàs atenent la criatura que t'està demanant, no? O sigui, al final el teletreball com a mesura universal quan les criatures no tenen escola té les seves limitacions, no? Perquè al final has de fer 3 coses a la vegada i la qualitat del que fas és impossible que sigui la mateixa que quan estàs concentrada 100% en això, no? Implementar un espai lúdic com aquest és molt més fàcil del que pot semblar i pot generar un impacte enorme. Amb una sala petita, coordinació, una mica de voluntat, realment podem aconseguir canvis molt positius en el benestar de les persones treballadores i en la cultura de l'organització. Jo estic segura que amb una mica més de temps, i ara que ja s'ha provat i que ha funcionat tan bé, hi haurà moltes més famílies apuntant-se al carro, que és una experiència molt xula. Puntualment espais com aquests pot ser molt, molt, molt útil. I a més, amb una continuïtat també hi hauria com una
necessitat de conèixer ja l'espai, estar més acostumades a que això, no? Aquestes activitats, a les educadores.